Benvingudes i benvinguts una vegada més a l'espai virtual d'aprenentatge del Llapis Punter. Soc l'Albert Bretxa i a continuació parlarem de què és G Suite for Education. Tothom o gairebé tothom coneix Gmail com a correu electrònic, però no tothom coneix la potencialitat que té a través de les seves aplicacions satèl·lit. Amb el temps, Google ha anat evolucionant i hi ha un conjunt d'aplicacions que ens ajuden a la nostra productivitat, tant a nivell particular com a nivell d'empresa i, en el cas que ens ocupa avui aquí, a nivell d'institució educativa. Si com a centre educatiu esteu pensant en si ficar o no G Suite for Education, voleu saber què és, què implica, quins avantatges té, quedeu-vos perquè ho tractarem. La primera pregunta seria, segurament, què em permet G Suite for Education? Doncs bé, ens permet la innovació educativa i la inclusió de les tecnologies a l'aula. Per fer-ho, se'ns ofereixen un conjunt d'eines que afavoreixen la productivitat i la creativitat entre professores i professors, alumnes i professors, professors i famílies, dins l'entorn educatiu, d'una manera segura i controlada. Destacar que és gratuït. L'únic requisit que tenim és tenir un domini propi, que això té un cost d'uns 20 euros aproximadament anual. Un domini propi no és altra cosa que registrar el nom de l'escola i fer-lo propi. Per exemple, en el meu cas, si hi hagués l'escola del Llapis Punter, doncs el meu domini seria @escolallapispunter. Dins d'aquest domini podem tenir tants usuaris com vulguem, és il·limitat i totes les eines que se'ns ofereix a través de Google queden dins d'aquest domini de manera segura. Quines eines tenim? A continuació us explicaré quines són les eines més habituals o més utilitzades en entorns educatius, fent una descripció ràpida de cada una d'elles. La primera i més habitual, doncs, és el correu. El tenir un domini propi, en comptes de tenir l'acabat en @gmail.com, el tenim el domini que hem comprat. Com deia, en el meu cas, el correu seria Albert Bretxa, per exemple, @escolallapispunter.com o .cat. La segona eina que us presento és Google Drive. Google Drive no és altra cosa que un disc dur, però en comptes de ser físic, virtual, el tenim guardat al núvol, de manera que hi podem accedir des de qualsevol dispositiu, ja sigui ordinador, tauleta, mòbil, sempre quan tinguem internet. I fins i tot, en alguns casos, també en offline. Quines coses podem guardar dins aquest disc dur que està al núvol? Per exemple, podem crear i guardar documents de Google, que no és altra cosa que un processador de text simple però molt potent, compatible amb Word, des d'on podem crear treballs, redactar textos, etc. Una altra de les eines que es guarden dins aquest disc dur, quan les fem servir, són els formularis de Google. Els formularis de Google ens permeten recollir dades, fer preguntes a nivell d'aula, a nivell d'escola, cap a les famílies. Per exemple, ens permet saber quin és el millor lloc per anar de colònies, tenir un feedback després de cada claustre per part dels professors a través d'aquest formulari, fer diagnòstics a nivell d'escola. Totes aquestes dades es poden després treballar a través d'una altra aplicació, que és els fulls de càlcul de Google. És un equivalent al conegut Excel, des d'on tenim dades que podem interpretar. Tot això també queda guardat al núvol. Una altra de les eines que tenim són les presentacions de Google, el que seria equivalent a PowerPoint, des d'on podem fer presentacions de qualsevol tipus, amb títols, lletres, animacions, que podem fer servir per presentar coses. Una altra de les eines que tenim és Google Sites. No és altra cosa que crear pàgines web en pocs minuts. Podem crear la nostra pàgina web, afegir informació, compartir-la amb tothom. Veiem com aquest potent disc dur que és Google Drive ens permet, doncs, augmentar la nostra productivitat fent-la més eficient, més senzilla. Una cosa molt important de les eines que us acabo d'explicar és que, a part de que ens permet treballar des de qualsevol dispositiu, ja que el disc dur està penjat al núvol i, per tant, hi podem accedir a qualsevol lloc, en qualsevol moment, sempre quan tinguem internet, és que, a més, ens permet el treball col·laboratiu. Podem tenir un mateix arxiu on hi participen diferents persones alhora, cosa que facilita moltíssim el treball col·laboratiu, ja sigui entre alumnes, entre professors, entre famílies. Una altra de les eines habituals que trobem dins de G Suite for Education és el calendari. Fins fa poc, igual que la majoria, sempre tenia la meva agenda on m'anava apuntant les classes, les coses que feia, els recordatoris. Des que vaig descobrir el calendari de Google, ho tinc tot apuntat a temps real i puc consultar des de qualsevol dispositiu. A més, aquest calendari, altre cop, el puc compartir amb altres persones, de manera que és molt fàcil agendar reunions, ja que ells saben quan tinc disponibilitat, puc posar reunions i puc convidar gent perquè hi participin. Per facilitar encara més les coses, existeix l'aplicació de Google Meet. Google Meet no és altra cosa que una sala, un lloc, un entorn virtual de trobada, on podem convidar diferents persones per connectar-nos virtualment i parlar,
debatre, compartir presentacions. Per últim, l'última eina que us explico avui és Google Classroom. Google Classroom vindria a ser una mena d'aula virtual. A mi m'agrada comparar-ho com una mena de mur de Facebook, on nosaltres com a professors podem anar penjant continguts, activitats, temes, formacions que els alumnes poden consultar, poden realitzar, nosaltres les hi podem corregir i així tenen el feedback, de manera que queda tot ordenat, clar, fàcil, intuïtiu. Dir-vos que ja he fet i aniré fent vídeos concrets de cada una d'aquestes aplicacions que us acabo d'explicar. Per exemple, com fer un Google Sites, com funciona Google Docs, com fer presentacions, coses bàsiques del calendari, etc. Ho podeu trobar en aquest canal. Dir-vos també que us he explicat les aplicacions més habituals, però que n'existeixen d'altres dins l'entorn de Google, com per exemple YouTube, des d'on podem crear el nostre propi canal i compartir contingut, crear vídeos, llistes de reproducció, també tenim Google Fotos, Google Keep i altres que anirem veient més endavant. Quins són, doncs, els avantatges de tenir G Suite for Education? Per mi, un dels més importants és que ens permet treballar de manera remota. Des de qualsevol dispositiu, ja sigui ordinador, tauleta o mòbil, ens podem connectar i recuperar tot allò amb què hem estat treballant. Per tant, no només des de l'escola. I aquest aspecte facilita moltíssim l'aprenentatge i l'accés a l'aprenentatge. Un dels altres aspectes, doncs, lligat amb aquest, és que treballem des del núvol. Al tenir emmagatzematge il·limitat, no ens hem de preocupar per si ens quedem sense espai, no és un aspecte limitador. Pensem que hi podem treballar des de qualsevol part del món. L'únic que necessitem és iniciar sessió amb el nostre correu. Un altre dels aspectes per mi importantíssims és que ens permet el treball de manera col·laborativa, des de qualsevol lloc, veient els canvis a temps real. A més, és molt senzill, molt fàcil d'utilitzar, molt intuïtiu, et permet un feedback instantani entre professors i alumnes, queden registrades les notes. Un altre aspecte superimportant és que és un entorn segur i tancat. Des de la consola d'administrador del centre podem gestionar i fer que aquest entorn sigui tancat dins l'escola de manera que els alumnes no es poden comunicar amb l'exterior, comprar coses, visitar pàgines web inapropiades, ni tampoc poden rebre coses de l'exterior cap a dins, no reben publicitat. Des de la consola d'administració també podem limitar quines de les aplicacions que tenim són les que poden utilitzar o no els nostres alumnes, per exemple, en funció de la data a la qual estem treballant. A través de G Suite for Education, tothom té un correu corporatiu que queda controlat, que és segur, és fàcil d'utilitzar i intuïtiu. Cada professor té un compte obert propi, equivalent al que seria el correu Xtech, però amb el domini propi de l'escola. Un altre dels aspectes importantíssims és que estem treballant la identitat digital de l'alumnat. Estem treballant les competències digitals d'una manera directa. I podem afavorir tenir alumnes responsables digitalment, una característica indispensable en la societat actual. Un altre dels avantatges és que és gratuït, no té cap mena de cost. L'únic, com he dit, és que hem de comprar el domini, que són uns 20 euros l'any. Bé, ja veieu que són un munt els avantatges que tenim si treballem a través de G Suite for Education. Si esteu interessats, com us deia, podreu trobar vídeos concrets de cada una d'aquestes aplicacions. Dir-vos també que faré un vídeo més endavant explicant els passos que hem de seguir per activar el compte de G Suite for Education com a escola. Com sempre, si teniu dubtes, suggerències, voleu que aprofundeixin alguna cosa, m'ho podeu deixar en els comentaris o em podeu connectar a qualsevol de les xarxes socials que tinc a través de llapis.t i d'aquesta manera, entre tots, ajudar a construir i crear aquesta comunitat. Espero que us hagi agradat i fins la propera!